Molt contents de presentar, després de més de 15 anys en què s'havia gestat, imaginat aquest projecte de les Casasses, fet una realitat aquesta obra de transformació d'aquest ampli espai de més de 70.000 metres quadrats on s'ha intervingut per crear, per recuperar un espai entorn del riu amb la construcció de basses com la que tenim aquí al darrere, que suposen una millora, probablement la millora més important des de l'any 2010, de transformació de riberes per la seva superfície i per la creació d'aquest ampli espai de zona humida. Evidentment, en aquest període de sequera que estem passant, doncs encara no pot lluir amb la seva esplendor, però esperem que els propers mesos, els propers anys, aquest espai ambiental Les Casasses sigui un punt d'atracció per a la ciutadania que vulgui disfrutar del medi ambient entorn de la ciutat de Vic, i des d'avui mateix doncs suposa ja un pas endavant molt important en la millora dels hàbitats de ribera, per tant de la biodiversitat del nostre terme municipal, i per tant de retruc una millora per la salut ambiental i per tota la ciutadania.